Lucifer, ja pots anar preparant els papers per justificar la teva petita subvenció, que els convergents estan molt cridaners i van amb molt mala intenció. Ara li han agafat gust a denunciar i han apuntat cap a les entitats. A les urbanitzacions volien perjudicar, però de rebot pillem els més honrats. A falta d'arguments només reclamen i vigilen com es donen les subvencions, sense pensar que quan ells manaven en donaven a qui els hi sortia dels collons. Jo, que creia que havíem superat el baix i el dalt, i entre l'alcalde i l'oposició han fet que la divisió torni a ser la riota comarcal. Perquè en aquest poble ningú en vol parlar, però jo t'ho diré clar i català, que mentre un té el poli comprat, els altres busquen vots a la societat. I les altres entitats al mig, veient com volen les bufetades. I ja t'ho dic, que si fos per mi els hi ompliria la boca de cagarades. Nosaltres ens centrem en el govern. I els de l'oposició, els versots, reben poc. Però no t'imagines, Lucifer, les ganes que tinc de fotre'ls-hi foc. El que està casat amb la de Cal Flaret va d'enrotllat i et posa bona cara. Però ja et dic que per l'esquena es fot palles amb l'Agnès de Cal Colet. I no pateixis, Guiló, que tu tampoc t'oblidem. El que passa és que fots tan poc que prou ben entens. I així va aquest poble, que si el govern és la màfia siciliana, l'oposició deu ser la màfia napolitana. Esclar, que ben pensat, si tenim doble Reis i doble Carnaval, és molt normal que l'Ajuntament hi tinguem el doble de subnormals. Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré, i si l'oposició és l'alternativa, no cal que em foti la lavativa. Lucifer, estando yo dormido en mis queridos aposentos, unos días antes de Nadal, un ruido me sacsejó por mis adentros que parecía que tenía en la cabeza un timbal. Ay, ya me perdonarás por este acento, pero es que me he acostumbrado a los villancicos, que desde hace mucho tiempo son una costumbre en este pueblecito. Ahora resulta que los peixos veuen el riu. I les figues no són tendres. La Mari Morena anda, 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 anda i ningú sap on collons va. Resulta que la nit ja no és santa i el rabadà ja no vol esmorzar. Però si ets catòlica practicant, amb els villancicos hauràs de petxugar. I l'oposició, tan tranquil·la, suposo que no deu voler perdre més vots. I d'això, evidentment, no es queixa perquè vol estar bé amb tots. Perquè no fotem Nadales en suahili, si ja les tenim en espanyol. Així ens tornem una mica més multiculturals i tenim un record per mossèn Caballol. A més, aquest any, no sé si us heu fixat, però a part dels villancicos també tenim bailes castissos. Així que no t'apuntis a sardanes, que aquesta festa major et tocarà ballar sevillanes. Ja n'hi ha prou, Pugivet, de fotre'ns la cultura en l'aire, que te les dones de catalanet però replegues vots com un drapaire. Així que si tu vols el meu vot, aquí sota tens la meva polla. Tu xerrupa ben fort, que és tan típica com la carn d'olla. Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré, i collons, que som catalans. I olé! Vols que juguem a pilota? Així t'explico com l'Ajuntament fins baix ha fotut la pota. Jo saco del mig i la passo enrere. I el Pugi de sota mà els hi omple la bitlletera. Amb una desmarcada trenco la defensa. A una banda queden els que no volien vendre i a l'altra els que acceptaven la recompensa. Amb una croqueta em pixo el central. La bisbalenca s'ha convertit en equip municipal. Per darrere, el lateral em fot una entrada. I és que acaba un cant de gespa encara que costi una calarada. Val més que vagi a la banda a veure,
Porque el que vendré después, em sembla que no me podré creure. Resulta que salta un espontáneo y diu que el conveni amb l'Ajuntament no segueix el procediment reglamentari. Llavors, recupero i centro des del costat. Ara s'ha descobert el pastís i un gol en pròpia s'han marcat. A la tribuna veig el Puig i el president parlant de com trauran els calés fent que sembli un accident. Ara hauran de remuntar aquest partit, però per cobrar més d'entrada i fotran brasileres sense vestit. I el poble des de la grada, disfrutant del pan i circ en comptes de fotre'ls i una moca dorada. I de cop, l'àrbit els pita a favor un penal. Subornar-los no serà més car que tornar tot aquest dineral. Sigui com sigui, ja s'ho faran venir bé per guanyar aquest partit i jugar a futbol l'any que ve. Que per jugar a futbol només fa falta una pilota i a l'Ajuntament hi tenim un mongol que roda i que tothom el bota. Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré, i ara haurem de salvar la bisbalenca quan ets tu qui l'has fet amb el bé. Lucifer, diables, encara ho recordo, malparits, menjant escalivada com uns animals. Quin tiberi ens van fotre fins a cada dins. I després vam anar al concert a fotre mal. Quina nit més memorable el sopar de festa major. 400 persones, quin espectacle, tots disfrutant en germanor. Per això enguany repetirem, volem fer-ne una tradició. D'aquí un parell de dies a aquesta hora, tots junts, a gaudir del bo i millor. Però cal que se sàpiga, tot s'ha de dir, que organitzar-lo l'any passat no va ser fàcil, perquè de traves moltes en vam tenir. I qui ens les va posar? Deixaré que reflexioneu. Del que n'estic segur, però, és que en veure el resultat deuria sonar algun "me cago en Déu". Quina força, quina trempera, tot el poble junt i l'or del Jaumet fins la bandera. Quina manera de fer-se escoltar una gent que vol avançar. I més val que algú prengui nota, que se n'adoni de la realitat. Que la Bisbal no sols es juga a pilota, sinó que hi ha sentiment de poble de veritat. Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré, i d'ara endavant el sopar de festa major mai em perdré! Això ja es va acabant, però deixa abans d'acomiadar-me del poble de la Bisbal dir-los quatre coses com cal. Des de fa molt temps que la nostra és la millor festa major de la comarca, i no gràcies a l'Ajuntament, sinó perquè els bisbalencs ho sabem disfrutar fins a les dents. Avui comença la festa grossa i no s'atura ni per la pluja. Ja no sé com aguantaré, tants dies sense anar seré. Us vull donar uns consells que segur que acceptareu de bona gana. Per començar, que aquesta nit tothom folli i deixi davant del pijama. Després del correfoc i de cremar-se amb els diables, a la suposada empalmada hi falta gent. Hem d'intentar batre el rècord de participació, encara que no es faci la vinya del Climent. A les 8 del matí, a matinades, us esperarem tots per veure les cares. Això sí, després d'una bona taja, no hi ha res millor que vi i carn a la brasa. A la cercavila l'acompanyareu, amunt i avall per tot el poble, mirant després els pilars de l'Ajuntament i cap a la plaça hi falta gent. I si fa calor, compra't un barret de palla i posa-te'l al cap. O millor, porta't unes cerveses, que t'ho agrairé de bon grat. Quan s'acabin els castells, qui no t'ha estat la vedella de la mare? Aquell tall rodó tan sucós, el millor de totes les festes majors! Així que ja sabeu, penseu que fins l'any que ve la festa major no tornarà i per això ara ens toca disfrutar. Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré, i espero, bisbalencs, que aquesta festa major la passeu ben contents!
Que tingueu la bona festa major.